Per mi és font de gran satisfacció, malgrat en alguns casos és evident que els esforços no arriben a bon port, però com qualsevol altra dedicació té les seves parts positives i les seves parts negatives. Però el balanç jo crec que tira més cap a la part positiva. Jo crec que en té moltíssima i de fet aquest concepte de llibertat reproductiva és algo que va començar quan es va començar a parlar de la possibilitat de dur a terme una anticoncepció eficaç. En aquell moment el que s'estava plantejant és que les dones, sobretot les dones que no volien tenir fills, les parelles, però en realitat és una llibertat, jo crec que en gran part per la dona, podien decidir, evidentment, utilitzar mètodes que funcionaven i que tenien bé, pocs efectes i molta eficàcia. Quan apareixen les tècniques de reproducció assistida, apareix l'altra vessant d'aquesta llibertat, és a dir, la llibertat de no tenir fills, però també la llibertat de tenir-los quan les coses no van com han d'anar. I per tant, jo crec que això acaba d'arrodonir una mica el cercle. Sí, l'anticoncepció i la reproducció assistida són els pilars de la llibertat reproductiva. Sí, no sé si aquest adjectiu és el que Sí, està molt de m'escau. moda. Està molt de moda, sí, està molt de moda. No sé, per mi un emprenedor, potser perquè jo tinc entès o pel que per mi representa és una persona que comença un negoci o que funda una empresa. Potser no és aquest el sentit real de la paraula i si emprenedor vol dir que un s'embolica amb un projecte incert o amb ganes de que tiri endavant, pues, potser sí que ho soc. Home, no, Què si t'esperes a que el recomanaria? projecte vingui, penso que pots esperar sentat. No, a veure, tot té, diguéssim, una anada i una tornada. És evident que si un té un bon projecte o un bon projecte apareix en el seu escenari professional, el que ha de fer és anar-lo a buscar i embolicar-s'hi. Després el projecte ja et buscaran a tu, però primer tu l'has d'anar a buscar amb ell. Sí, he fet docència, de fet sóc professora associada de la Pompeu Fabra des de fa anys ja, i malgrat no tinc el temps per dedicar-m'hi molt, sóc professora associada amb un nombre de classes molt limitat, però els estudiants per mi són una font d'energia fantàstica. Les 2 setmanes que estic donant classes, que no és més que això, evidentment acabo molt més cansada del que estic normalment, però malgrat intento donar el màxim als estudiants perquè entenguin el que els estic explicant i sobretot per motivar-los i perquè s'apassionin pel que els estic intentant ensenyar, ells em donen moltíssima energia a mi, perquè veure joves que tenen ganes d'aprendre i que estan bé atents a el que els estàs explicant, això no té preu. Serà molt difícil i això és el que s'hauria d'entendre. És a dir, malgrat sembla que potser les retallades estaran limitant d'una manera controlada la recerca que es pot arribar a fer, el perdre el que hem guanyat al llarg d'aquests últims anys serà realment molt poc recuperable. És a dir, tardarem molts anys en tornar-nos a situar en el lloc en el que estem. Parlant concretament de biomedicina, que és l'àmbit en el qual jo em moc amb més, diguéssim, facilitat, la biomedicina va rebre un impuls enorme en quant a recursos fa uns quants anys. De fet, a partir del moment d'un canvi legislatiu que va facilitar que les coses es moguessin en un sentit diferent del que s'estava movent, es van crear una sèrie de centres, es va dotar de pressupost determinats centres de recerca i també estructures universitàries. I si això es para, el que passarà és que la posició que havíem arribat a obtenir a partir d'aquesta injecció de recursos i d'idees, això tirarà enrere i ens costarà molt tornar-ho a repescar. Ja les tenen perquè hi ha menys beques, perquè s'ha pujat la nota de tall per obtenir determinats ajuts. Els estudiants s'hi troben, o sigui, abans amb una determinada nota l'estudiant aconseguia una beca i ara en aquests moments aquesta beca no s'aconsegueix perquè s'ha hagut de posar el límit més amunt. Absolutament, els estudiants estan tenint dificultats
per poder fer els seus doctorats, per poder participar en la feina dels departaments, sí, sí, això es nota. Sí, a veure, potser podem estar parlant una mica de medicina personalitzada, però potser el concepte general és més un concepte de pensar en teràpia celular, de pensar en trasplantar cèl·lules a pacients en els quals les cèl·lules que volem trasplantar, les del seu cos, han deixat de funcionar. O sigui, la idea és tractar malalties degeneratives, malalties en les quals els òrgans o les cèl·lules d'aquells òrgans han deixat de fer la funció que feien, i mentre que abans el que fèiem era intentar suplir aquesta funció mitjançant, no sé, diferents tipus de drogues o de compostos per tal de resoldre el problema, en aquests moments el plantejament amb teràpia celular és substituir cèl·lules que no funcionen en cèl·lules que tornen a funcionar. No, a veure, el que s'ha d'intentar és posar en marxa tipus de tractaments que siguin accessibles a tothom. No té cap sentit fer una medicina únicament pels rics. El que hem de fer és una medicina per tal d'ajudar a obtenir una millor qualitat de vida de tothom, no dels rics. I per tant, el que s'ha d'intentar és que aquests tractaments siguin assumibles per una sanitat pública i que pugui posar-ho a l'abast de tothom que ho necessiti. Amb cèl·lules mare, evidentment, en aquests moments, amb cèl·lules mare pluripotents, hi ha tot just dos assajos clínics que acaben de començar. No és algo que diguem que encara estan a la rutina, ni molt menys. Estem tot just començant els primers tractaments. I, evidentment, el que s'ha de fer és intentar que aquests tractaments arribin a tothom que els necessiti. És implantejable realment imaginar-se teràpies les quals únicament siguin accessibles a una parcel·la de la població. Jo crec que això no hauria d'entrar en els plans de ningú. Aquesta gent, el que els diries, per exemple, a la gent que diuen que no es pot fer recerca amb embrions, que no s'han d'utilitzar cèl·lules mare embrionàries perquè per obtenir-les s'han hagut de destruir embrions, en aquesta gent els diria que si realment al cap dels anys o algú de la seva família o ells mateixos estan afectes d'alguna d'aquestes malalties que es podran arribar a tractar amb aquest tipus de tractaments, si realment decidiran que no es tracten perquè aquestes cèl·lules han estat creades mitjançant aquests sistemes. Cadascú és molt lliure de pensar el que vulgui i no seré jo que intentarà convèncer ningú del contrari del que pensa. Però el que sí crec que hem d'exigir és que els arguments que s'utilitzin quan un vol defensar o recolzar una oposició és que siguin arguments sòlids i que siguin arguments científics. No s'hi val carregar-se la recerca amb cèl·lules mare embrionàries amb tòpics o amb qüestions que no estan basades en el coneixement científic. Home, tot potser no, i a més, si ho sabem tot, què farem aleshores, no? I com els del mecànica clàssica, no, i a més, potser no som capaços... No ens dediqueu a la física, que ja està tot descobert, ja fa 100 anys, no? Potser, a més, si una vegada ho descobrim tot, potser hi ha coses que no ens agraden, no? Potser hi ha coses que realment ens sorprenen. No, jo penso que la cerca del coneixement és el que fa moure moltes de les coses que estem aprenent en aquests moments i, per tant, continuem per aquesta via. Sí, clar. Si no hi haguessin coses que ens sorprenen, jo crec que sobretot l'esperit científic estaria molt, molt, molt acabat. Precisament, jo crec que el que manté viu la flama, diguéssim, d'aquest esperit científic és que encara hi hagin coses que ens sorprenguin. Si tot el que anem fent o tot el que anem averiguant és el que esperàvem i el que ja més o menys intuïem, no té cap gràcia.